paid my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime, and bad mistakes I've made a few. I've had my shouts and kicks in my cayendo, si se, la repetición se ha visto bien, que el defensa pierde la cara al balón. Ahora, pierde la cara al balón. Entonces, el balón, por el rechace mismo, se le queda muy franco al delantero y le es imposible recuperar la situación. Per Bagnac, Bagnac que avança metres, continua Bagnac, juga amb Babunski, aquest és Nando, Nando per Cristian, Cristian que busca l'escaire, quin golaç que acabem de veure! Déu-n'hi-do, el gol de David Babunski, sensacional, ha col·locat la pilota a l'escaire, quina qualitat la de David Babunski, ara sí que el partit absolutament dat i beneït en aquest minut 93, el 3-1, un golaç de Babunski. És un jugador amb un toc de pilota màgic i aquí ho ha demostrat. Ha col·locat la pilota a l'escaire amb una paràbola sensacional. David Babunski. I sobretot la definició d'una sang freda fantàstica, com se la col·loca, i David Babunski, un jugador d'una tècnica explosiva, aconseguia marcar el 2-0, minut 14 de la segona meitat. El juvenil B del Barça encara va marcar dos gols més. Mirin que bo el retall i el top final de David Babunski. Sergi Barzón, tranquil, perquè ve de casa. Som partero, som Sergi. Sergi, a on? Hello,
del Prat. Canadell, atenció a aquesta pilota per Babunski, xuta Babunski, gol, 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 gol de David Babunski. La passada de Christian en profunditat i per fi ha arribat al minut 38 el gol del Barça, el gol de David Babunski amb un bon xut creuat. El premi a l'assistència del Barça. Desde pequeño siempre me ha gustado hacer, siempre he practicado en casa, en todos sitios, este remate, que me, no sé, me gusta. Y marcar un gol así es uno de, a lo mejor, un sueño, ¿sabes? Con su portero, con Sergi. Sergi aún. Balón largo para Bañac. Controla el balón Bañac. Sube metros. Abre para Quesada. Aún Quesada. La deja para el lanzamiento. ¡Gol!